En el capítol anterior... Bona nit, Carles. Carles, dorms? No, cony, no dormo. No dormo. Tu creus-te de bo que si sortim escollits podrem anar a recollir l'acte de diputats? Sí que dormo, sí. Bona nit, Toni, que somies en la República. Nada de cafés. Pero nosotros no éramos los del café para todos. Sí, pero hace dos años dijimos que financiábamos la campaña gracias a los cafés que dejábamos de tomarnos. Así que ahora somos los del café para nadie. Por Dios, Carlos, solo uno. Si no, me tomo un café como quieres que me despierte. O quizás te lo hago largo. Dius que vols fundar un nou partit. Sí, i aquesta festa és per celebrar que vull recuperar l'antiga Convergència. Així que vols fundar un nou partit vell. Sí. I, escolta, tens les sigles del partit? Sí, el PDRAP. Partit de Rancuniosos Anti-Puigdemont. En cas de caiguda inesperada, aquest aparell disposa de dues sortides d'emergència. A la dreta, una porta giratòria i un consell assessor. A l'esquerra... Bé, a l'esquerra mai no hi ha res de bo. Ja està. Son tan mierda sin fin. Rajad, rajad, que algo va a quedar. Decid qué más tiene en Andorra, cuentas que quiere ocultar. Que lo publique Pedro J a 7 días de votar. Para poder manchar a Pablo, a Venezuela viajarás. Tira de fondos reservados y algún ministro encontrarás. Després dels debats a Ràdio Televisió Espanyola i a 3 Mèdia, el Polònia també ha volgut organitzar el seu propi debat a 4, estructurat en blocs. El primer bloc és... Catalunya. Puta. Muy puta. Fresca. Señores diputados, los españoles se merecen un debate con menos insultos y más propuestas. ¡Me aburro! Corrupció. ¿Que si tengo o que si quiero? El partido más corrupto de España es el PSOE. Mire, aquí tengo todos los casos de corrupción. Ah, no. Que esta es la lista del pucherazo de Castilla-La Mancha. Ocupación. Hay que conseguir que los jóvenes tengan un trabajo estable y prosperen. A no ser que lleven gafas, pacten con Carmena y te quieran robar el partido. Posibles pactes. Señor Sánchez, ¿pactará o no pactará con el señor Rivera? ¿No? Perdón, ¿esto me lo cortáis? Estamos en directo, Pedro. A ver, con quien va a pactar el señor Sánchez es con los supremacistas. Mire, aquí tengo esta foto suya con el señor Quim Torra. Y también la tengo en grande por si se la quiere colgar en el salón. Y con el filtro del perrete de Instagram. Feminisme. Soy hijo de una madre. Tengo una esposa. Y una hija. Crecí viendo Pipi Calzas Largas y en el último carnaval me vestí de pilingui. Si eso no es ser feminista... Yo sí que soy feminista. Tengo compresas, copas menstruales, una depiladora, implantes mamarios y un catálogo de vientres de alquiler. Sanidad. Y también me comprometo a enviar esta tarjeta sanitaria única a los 46 millones de españoles. Perdona, Albert, ¿te importa si me llevo algo? Es que tengo una de las 15 habitaciones del chalet vacía. El minut d'or. A mí me gustaría echar a los socialistas. Por eso le tendemos la mano a Ciudadanos. Pues te va a ser difícil. Albert. Albert, ¿estás bien? Bueno, Pedro, ahora ya podrás decir que no pactarás con Ciudadanos, ¿no? ¡Albert! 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 ¿Estás bien? ¿Dónde estás? Bueno, esto me lo cortáis. ¡Albert! ¡Albert! Doncs demà. Comencem. Què fas, Pere? La llista de la compra. Junqueras, ous, patates... En Junqueras va dir que volia ser el primer a totes les llistes. Són ells. Detingui'ls. Ens han robat.
Què els hi han robat? Apunti, tot el programa, la idea d'ampliar la base, el referèndum pactat amb Madrid, fins i tot ens han robat una de les nostres cares més conegudes. Però tu no has sigut sempre d'esquerra? Es refereix a ella. Ah, esclar, sí. Ho sento, però això no és un tema policial. Com que no? No, esperi! Esperi! Són ells! Detingui'ls! Què els hi han robat? Ens han robat tot el programa de la Batet. Diuen que volen pactar tot amb Madrid i una aliança amb els comuns. Per no parlar del lema de la campanya. Què dius? El nostre cartell no és una còpia. És un homenatge? Que cabron! Si fins i tot ens han robat una de les nostres cares més representatives! Però tu no venies dels comuns? Es refereix a tu. Ah, esclar, esclar, sí. Ho sento, un altre cop el mateix, però és que jo no puc fer-hi res. Com? No, escolti, no marxi! No marxi! A veure si podem fer alguna cosa. Són ells, de Dingles! Collons! Què els hi han robat? Ens ho han robat tot, la puta i la Ramoneta, l'espai central del sobiranisme, i ara ens estan robant els votants. Ei, ei, els votants ja són grandets per saber qui voten. I els dirigents són lliures a canviar de partit si no hi estan d'acord. I vosaltres ens vau robant com in. De Dingles, ens han robat! Que nosaltres us hem robat? Prou, està bé! Mirin, com estan tan pesadets, faré una llista amb tots els suposats delictes. A veure, número 1. En Junqueras, sempre el número 1. Esperi, esperi, detingui'm a mi, que ara venen les municipals i em fot una bandra a fer campanya. ¿Sabes lo que más me gusta de la campaña electoral? Coger un cartel y adivinar qué parte de la cara de Albert no es Photoshop. A mí también, me meo. No, lo que más me gusta es mezclarme con la gente de la calle. Vamos allá. ¡Oh, Inés! ¡Oh, wow! ¡Com m'agrades! ¿Ens podem fer una foto? No quiero fotos, gracias. Oh. És broma, no? Ai, a més de bona política, divertida. Oiga, un respeto. ¿Cómo que divertida? O la insulta o se va. Venga, vamos. Inés! Inés, mira, aquest és el meu fill. Ui, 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 ¿este bebé para qué es? Volia que la Inés li fes un petó. Ni hablar. Si quiere ayudar, se lo arroja. ¿Qué quería? Una firma, ¿no? Sí. Lo siento, San Jordi ya ha pasado. ¡Oh! La gente, de verdad. Siempre la típica que viene a fastidiar mostrando su afecto. ¡Fuera, fascistas! ¡Fuera! Ponte con ellos, Inés, ponte, que os hago un vídeo. Joder, qué gente más maja. ¿Cómo que gente maja? ¡Si son uns maleducats! No los insulte, señora. No me seas supremacista con los supremacistas. ¡Fuera de aquí! ¡Fuera! Gràcies. Estic molt agraïda. Com? Clar, ara no volem que la gent ens doni suport. Volem que la gent ens increpi perquè això dona presència als mitjans. Gràcies, de veritat. Adeu, gràcies. Gràcies. Si ves a los atontaos aquellos que limpian el suelo con lejía, les decís que aún estaremos 5 minutitos más por aquí. Carlos, me encanta pasear por los pueblos. Por cierto, ¿dónde vamos mañana? Pues mira, una agencia me ha pasado una guía con todos los pueblos natales de los líderes independentistas. Provoca dor. Vamos para allá. Empecemos por el primero. I això que fan les 20. Servidor. Hola. Bon dia. Vostè dirà. Sí, perdó, vaig de bòlit. És que m'he escapat de la feina un moment per comprar-li un llibre a la meva parella i... Quin volia? Doncs la veritat és que no ho recordo. Sé que parlava sobre el procés. Escolti, em seria de més ajuda si m'hagués dit que tenia portades i pàgines dins. A veure, va sobre el procés... M'hauria de fer el favor de concretar una mica. A veure, parla sobre el procés, però no dels fets de l'1 d'octubre. Val, doncs, llavors podem descartar el de les fotografies del referèndum, els que pregunten què feies l'1 d'octubre, el llibre infantil En Teo amagava urnes, que va tenir molt d'èxit perquè va sortir just abans que les tres bessones també amagaven urnes. I aquest d'aquí, i aquest d'aquí. Crec que el llibre que vol gira al voltant de la figura d'un polític. Per tant, podem descartar les cròniques de periodistes, els relats d'una Catalunya independent...
I el del Coscubiela? Però en Coscubiela no és un polític. Sí, però seria la primera que el compra. L'ha escrit un advocat? Crec que no. El que segur és que no és de cap escriptor mediàtic. Molt bé. Perdoni, però és que se m'està desmuntant la paradeta. Em podria dir com a mínim si és de ficció o no ficció? Ai, doncs no sabria dir-li. Parla d'estructures d'estat? Crec que sí. Doncs ficció. És d'un exiliat. Li ho dic perquè si no és sobre un pres i llavors la cosa se'ns complica. L'ha escrit el pres o un conegut seu? Si l'ha escrit el pres, encara. Però si l'ha escrit un familiar seu, llavors la cosa està molt fotuda. Pare, fill, germà, cunyat... De fet, avui mateix m'ha arribat aquest. Anhel de llibertat. Ah, me'l quedo, sembla interessant. És una merda. Parla sobre la situació dels presos polítics, però de fet l'autor només va coincidir un estiu amb una cosina segona del senyor Josep Rull a un càmping de Salou l'any 87. No es va ni saludar. Ah, miri, sap què? Deixi-ho córrer. Si la meva parella vol llegir, doncs que... Miri, que agafi la propaganda electoral de la bústia, que llavors tindrà lectura fins al Sant Jordi vinent. Passi-ho bé. La gent no sap lo dur que és el procés de vendre llibres sobre el procés. Joder. Políticos dando ruedas de prensa desde la cárcel. ¡Qué vergüenza! Sí, tío, sí. Vaya morro que tienen. ¿Qué será lo siguiente? ¿Comer caliente cuando vuelven del juicio? ¡Oh! Collons! Cada cop m'aviseu amb menys marge. Bon dia. Avui faig aquesta roda de premsa amb l'esperit i la voluntat ferma... Espere! De... Oye, Paco... ¿No crees que falta algo ahí? ¿Libertad? No, eso no. Falta España. ¡Hostia, claro, España! Oh, con lo que me gusta mi España. Coño, y a mí. Disculpe, señor recluso, un momentito que nos hemos dejado una cosilla, sí. Una tontería. A ver. Ahora sí. Vale, perfecto. Puede seguir. Aquesta roda de premsa des de la presó... Espere! La... Oye, Paco, llámame tiquismiquis, ¿eh? Sí. Pero es que me sigue faltando España. Está pobre de España. ¿Sabes lo que es muy español? La corrupción. Casi. Una foto del rey. Niquelau. Escolti, ¿es necesario eso? Mire, el juicio tampoco es necesario y lo estamos haciendo. Bé, disculpeu. Deia que la voluntat del poble és... No, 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 no. Todavía se ve, no sé, demasiado catalán. Es que ese tipo es catalán. Oye, no lo digas en voz alta que nos está oyendo. Perdón. Aquí sigue faltando España. Ahora. Ah, sí, sí, mucho mejor. La libertad es... Y Juanito, si Marta le pone el cuerpo a España, Juanito, el espíritu. Pues ya n'hi ha prou, ¿no? Estic en una presó espanyola, en un judici davant de la justícia espanyola, fent campanya per unes eleccions espanyoles. I cada dia que guanyant-se la vella per dinar, el cuiner em recorda que les olives són de la marca l'Espanyola. Ja està prou ple d'Espanya, això, no? Menos mal que hemos puesto todo esto, ¿eh? Porque así estas conferencias no parecen tan nacionalistas. Venga, ey, empiece ya que se le acaba el tiempo. Es que he perdut el fil amb tanta España. Uy, uy, qué asco le da todo lo español. Supremacistas. I després, el Trifachito arriba a Polònia. Llega, llega, llega el Trifachito, chito, chito, para salvar la unidad. Sabemos muy bien cómo frenarlos, ni un ITP va a quedar. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Veus tot això que hi ha davant teu? Sí. Doncs tot això, fill meu, tot
tot això abans no era ETA. Está la justicia alemana, ¿eh? Que se ponga. Oiga, que me han dicho que no les gusta lo de la rebelión. ¿Pero por qué? ¿Que no hubo violencia? ¿Pero cómo que no? ¿Sabía usted la de uñas de guardias civiles que se rompieron? Senyor Cuevillas, ¿hi ha hagut malversació? A mi em sembla que no. ¡Quita! Señor juez, Puigdemont es un puto separatista, cobarde, sedicioso y su no... Puigdemont es un ser absolutamente despreciable, pero por encima de mi opinión está la justicia. Y es de justicia admitir que Puigdemont no usó dinero público para el referéndum. Sembla convincent. Aprende, así se defiende a Puigdemont. Pero tú, ¿dónde te has sacado el título? En la Juan Carlos I. ¿Algún médico en la sala? Pero que lo sea de verdad, no solo para constar en su currículum. ¿Que haya ido alguna vez a clase? ¿Y que no hayan sido 4 días en Aravaca? ¿Y que no lo haya hecho en la Universidad Rey Juan Carlos? ¿Y que lo pueda demostrar? Telenotícies Vespre. Carles Puigdemont, líder suprem de Catalunya per la glòria de la Moreneta, ha estat alliberat per la sempre imparcial Alemanya. Content per la decisió, el poble germànic ho celebra amb cervesa artesanal del Montseny i embotits de l'àrea de Guissona. El temps. Espanya seguirà sent feixista. Me'n vaig. He quedat amb en Jofre per sortir. Un moment. Què vol dir sortir? Passar d'un lloc interior a un exterior, o bé mores desplaçant-se al seu lloc habitual. Molt graciosa. Mira, aquestes no són hores per sortir i menys amb aquest pelacanyes. Va. Papàs, què votareu el 28 d'abril? JxCat. Què vol dir que votaràs JxCat? JxCat són els únics que parlen de bloquejar la legislatura si no hi ha referèndum. Hem de desobeir, Miquel. Tu? Però si sempre renyes quan el súper aixeco la bossa a la fruita perquè pesi menys. No tenim prou suports per fer la república. Siguem realistes. Oh, sí, mira, va dir el que es vol forrar venent cervesa artesana. Però si fa 6 mesos que ens dutxem al gimnàs perquè tens la banyera plena de cerveses, Miquel. Ei, que ja he venut una capsa, eh? Sí, mira, el teu germà no compta com a client, eh? Una mica de paciència, necessito temps, val? Mira, com a Esquerra, que ara dieu que hem de dialogar amb Sánchez. El diàleg no porta enlloc. Però si sempre et queixes que no t'explico res i ara no vols dialogar, qui t'entengui que et compri. Hem de seguir empenyent. I com ho aconseguirem? Fent més manifestacions i calçotades per la independència, oi que sí? Doncs sí, hem de tenir una primavera calenta. Ei, no, tranquil·la, la tindrem. Per l'efecte hivernacle de tots els pets que es tiren les indepes després de tanta calçotada. Però aviam, si heu canviat tants cops de nom que això sembla el Senyor dels Anells. La Crida, hija de JxCat, hijo de PDeCAT, hija de Convergència. I què? Ah, el Jofre es queda a dormir avui. Espera, un moment. Què vol dir que passarà la nit aquí? I es pot saber què són aquestes hores d'arribar? No hem dit que res de sortir? Papa, es creieu que Puigdemont tornarà si surt escollit a les eleccions europees? Esclar que sí! Ens ho ha promès! Jo et vaig jurar amor etern. Prometre és gratis, carinyo. Això va per llarg, tranquil. Tenim tota la nit. Mira, jo m'he trobat a mi mateix aguantar-te i no t'aguanto ni un minut més. Mira, no tinguis paraules perquè després t'arrepentiràs, eh? Això ets tu el que has començat! Vingui, adéu-siau. Déu vos guard. Comencem malament. Aquesta salutació atempta contra la llibertat religiosa. Però no li tindré en compte, perquè hem de defensar el petit comerç, perquè lluita contra les grans multinacionals. I per què estem en campanya? Voldria una mona. Doncs vostè dirà, tenim els clàssics de tota la vida. La mona del castell amb la princesa... Ah, no, no voldria fomentar l'heteropatriarcat en el meu fillol barra fillola. Ah, i encara no ha nascut. Sí, i tant, en Carles té 13 anys, però no vull exercir pressió sobre la seva decisió de gènere. Ah, i una de cotxes. En tenim una de la pel·lícula Cars? No, que contamina molt. De la Peppa Pig? No voldria ofendre els vegetarians ni la comunitat musulmana. A Star Wars? No, a la guerra. El rei lleó? Sóc antimonàrquica. Del Barça? Amb tota l'especulació del nou Camp Nou? I de la patrulla canina? Després del pollastre que vam tenir amb el gos i l'Urbana, passo. Capità Amèrica. M'ha vist car de capitalista. Ostres, és que jo ja no sé què més oferir-li. Miri, la meva mona ideal hauria de ser sense sucre per combatre l'obesitat infantil. Sense gluten ni greixos animals. Res de gallines, que són éssers maltractats i explotats sense escrúpols. I fora els ous de Pasqua, que fomenten el falocentrisme. Ah, i els pollets de color groc també me'ls treu, que no vull problemes amb la Junta Electoral.
Així, com a mínim, tinc content el col·lectiu LGTBI. Quant val? 7,5 €. Cony. Mira, sap què? Ja li compraré un dono la setmana vinent quan aquest establiment formi part d'una cadena de supermercats. Adéu. Bonjour. Venia a buscar la mona de Pasqua típicament barcelonina. Voilà! Aquesta servirà. Qué fiesta más bonita. Hola, soy el alcalde de Coripe. Puede que me conozcan por otras polémicas como el fusilamiento de una negra no es racismo, fusilaríamos cualquier raza, o en el coche oficial pillé una cogorza monumental. Esta semana ha habido mucho jaleo por el fusilamiento de Erpucci, pero les voy a demostrar que esta es una tradición como cualquier otra. ¿Me acompañan? ¿Qué yo? ¿Lo llevo en coche? Ya está, aparcado. La quema del Judas es una fiesta muy simpática. Consiste en disparar a bocajarro a muñecos que representan el mal. Y a los niños del pueblo les encanta. ¿Verdad que sí, Alfonsita? Por la noche tengo pesadilla. ¡Qué salá es la niña! ¡Ay! Que los catalinos no se ofendan. Aquí hemos fusilado a todo tipo de personas. A Rodrigo Rato, Iñaki Urdangarín... Pero, señor alcalde, estos son ladrones. ¿Qué nos ha hecho Puigdemont? ¡Nos ha robado España! La quema del Judas es cultura. Gracias a esta tradición, no se ha extinguido la especie más noble que existe. El muñeco de quema. ¿Un buchito? El muñeco de quema es criado en los verdes pastos del norte, donde vive a cuerpo de rey. Y aquí le tenemos. Es la hora de la cultura. Primero se le insulta. ¡Puigdemont, a prisión! Ahora tú, Alfonsita, diré lo que todos pensamos de él. Vale. Te odiamos, aunque tu figura apenas tiene repercusión en nuestras vidas. ¿Eso es un insulto? Anda, tira pa' allí. Y ahora viene lo bueno. ¡Dale! ¡Que esto es cultura! ¡Y el muñeco no sufre! ¡Dale, dale! ¡Dale! Hola, fiscal Pumares. Se me ha informado que aquí se está incurriendo en un delito de odio. ¿Pero qué dice mi arma? ¿Cómo va a ser odio simular un fusilamiento? ¡Mire, mire qué simpático! Y los chavales se lo pasan fenés. ¡Llora de alegría! ¡Alegría! ¿Lo ves? ¿Todo normal? Pues tienes razón. Todo muy correcto, muy simpático, sí, sí, sí. Pues nada, hasta la próxima. Le llevaría en coche a casa, pero por equivocación he aparcado en Río. No pasa nada. Un momento. Eso es un delito de odio como una casa. Se les va a caer el pelo. ¿Pero cómo que odio? Anda, coño, pues tiene razón. ¡Octavio! ¡Romerilla! ¿Pero cómo se os ocurre poner un lazo amarillo al muñeco? ¡Que esto es de nazi! Lilla, al centre de Polònia. Segueix el ball d'enquestes sobre com pot quedar configurat el Congrés. Unes enquestes que deixen un panorama obert, amb més escenaris que el Primavera Sound. És per això que hem volgut fer una guia dels possibles pactes. Primer escenari, un pacte entre el PSOE i Ciutadans. Sembla impossible perquè Albert Rivera ha declarat que mai pactarà amb el PSOE. És clar que Rivera també diu que Ciutadans és un partit progressista. Per tant, no li podem fer massa cas. Si socialistes i Ciutadans no sumen, tindrien l'opció de formar un tripartit amb Podemos. Però té molts condicionants. Per tant, aquest escenari és com el dels pastorets del meu poble. Voluntariós, però poc realista. PSOE i Podemos s'alien per formar govern. El problema és que no hi ha cap enquesta que els doni la majoria perquè Podemos no para de caure en les enquestes. Veient els resultats, Podemos hauria de canviar el nom per... Lo intentamos. Repetició del pacte que va donar lloc a la moció de censura. És a dir, acord entre PSOE, Podemos, JxCat, Esquerra, PNB, Compromís, Bildu i Nueva Canàries. Un pacte que és un camió de nitroglicerina conduït per Carlos Sainz. Saps que tard o d'hora saltarà pels aires. Majoria absoluta de dretes. La suma de PP, Ciutadans i Vox sumarien més de 175 escons i rememorarien en el pacte que ja es va donar majoria al Parlament Andalús, on també
Disculpin les molèsties, però el sol fet d'esmentar aquest pacte ha provocat el tancament de TV3. Ya llega, llega, llega el Chito, Chito, Chito para salvar la unidad. Ah, ah, sabemos muy bien cómo frenarlos, ni un INDEP va a quedar. Había una tele que manipulaba, que solo hablaba del proceso. Pues yo les acuso de llamar la puta y así cerramos TV3. Ya llega, llega, llega el Rifachito, Chito, Chito para salvar la unidad. Ah, sabemos muy bien cómo frenarlos, ni un INDEP va a quedar. Este señor de un CDR actuaba con maldad. Si digo que es la Kale Borroka, en Madrid lo juzgarán. Ya llega, llega, llega el Rifachito, Chito, Chito para salvar la unidad. Sabemos muy bien cómo frenarlos, ni un INDEP va a quedar. Aquí don Pelayo de la Reconquista, un gran héroe nacional. Si alguien se burla de su figura, se la meto vía anal. Hay que aprender muy bien la lección. Vuestro chollo terminó. Gritad con orgullo y voz muy machuna. ¡Viva todo lo español! Chito, Chito, Chito para salvar la unidad. Ah, sabemos muy bien cómo frenarlos, ni un INDEP va a quedar. Llega, llega, llega el Rifachito, Chito, Chito para salvar la unidad. Ah, sabemos muy bien cómo frenarlos, ni un INDEP va a quedar. Se siente uno moderno a su lado. Estimat ninot de mi, volia transmetre't el meu escalf en aquests moments tan difícils que estàs passant. Bé, tenint en compte que et van cremar, escalf potser no seria la paraula, però ja m'entens. T'escric perquè et vull fer una proposta. En el suposat cas que surtis escollit eurodiputat, tu com ho tindries per anar a Madrid a recollir la meva acta? Res, vas allà, intentes recollir-la, i si et posen a la presó, mira, pitjor que t'afusellin no serà. No cal dir que si acceptes et reservaré el més gran dels honors, un lloc privilegiat al Consell de la República, entre en Lluís Llach i la Bea Talegón. Què? Què me'n dius?